Tema, si jo vos dic Star Wars, El Senyor dels Anells, Harry Potter o Alien, segur que vos sonen a pel·lícules que en algun moment heu vist i que vos han agradat, vos han entretengut. Però avui visitam unes persones que han convertit la ciència-ficció en la seva passió. Mercè Serra, com estàs? Amb qui és? Hola, Victòria. I doncs mira, jo m'esperava trobar aquí unes persones i en ver d'unes persones, saps en qui m'he trobat? A qui t'has trobat? A Nacifito. Mira'l. Hola, Nacifito. Ah! Veus, me xerra, me diu coses. A veure, Nacifito, on són aquestes persones? I això és R2-D2? No, no és R2-D2. No és R2-D2, és Nacifito. Nacifito, que és com un R2-D2. No, no, no. És negre, és negre perquè és d'en Darth Vader. És dolent. És dolent. I me diu, ara mateix, me diu, dona, que no veus on estan aquestes persones que se dediquen a això de la ciència-ficció. Aquí tenim a l'Honorio i a la Carolina. Com esteu? Hola, molt bé. Hola, bones tardes. Bones tardes. Estan aquí tots seriosos, però tenen una de coses que me tenen emocionada. Aquí vull deixar de dues coses. Una és l'afició pel col·leccionisme, i l'altra vendria a xerrar d'una associació que ells tenen. Però no anem a xerrar del col·leccionisme. Si m'acompanyeu, veureu tot el que té aquí l'Honorio, que no és només el que té ell aquí, sinó que encara té més coses. Honorio, explica'm-nos què podem veure en aquesta taula. Bueno, vos he preparat una petita mostra, molt petita, de la col·lecció que tinc. No vol dir això que sigui un supermega col·leccionista, però bé. Bé, això ho dius tu, jo troc que ets un col·leccionista perquè he vist moltes coses que tens aquí. També sé que aquí tens una petita part, que la majoria ho tens a un magatzem. Però què podem veure aquí? Aquí tens una peça molt especial que jo, personalment, me fa molta il·lusió, que és aquesta. Què és? Això és el detonador termal, que és la bomba que du la princesa Leia al Retorn del Jedi. I el que té d'especial és que la placa està firmada per ella, per na Carrie Fisher. Per na Carrie Fisher, i això ara en pla xafardeo. Que pot valer? Pues 1000 i pico euros, tranquil·lament. Vosaltres vos podeu creure? 1000 i pico d'euros, eh? Més a prop dels 2000 que dels 1000. Però és que clar, és que està firmat per na Carrie Fisher. Hi ha una altra cosa que jo me permetràs que agafi, que és que me fa molta il·lusió. Sabeu què és això? Jo ara no pot ser en companys, no sent res, però no passa res, jo vaig tirant. Mira. El sable làser d'en Darth Vader. El sable làser d'en Darth Vader. M'has de dir, jo som ton pare, no? Ah, jo t'he de dir, jo som ton pare. I nen, què més tenim per aquí? Mira, això és molt curiós perquè és el diari de quan se va estrenar la Guerra de les Galàxies, que se va estrenar aquí, si no vaig malament, el novembre del 77, i jo tinc aquest exemplar del diari Balears de desembre, com podeu veure de la sala Bon, que ja no existeix. Imagina't, i això és original. És un diari original, és una pàgina guardada, que la vaig guardar i tinc aquests dossiers fets de plàstic que vaig guardant la majoria de coses que anar col·leccionant, sobretot tot el tema de paper i de més. Mireu, l'Honorio té una col·lecció tan gran que seria impossible veure-la tota en un moment. Per exemple, ara te faré xafardeo total, total. Veniu en jo, perquè hi ha una cosa que diu, aquí hi ha la porta tancada però jo l'obriré. Perquè no sé com s'obre això, no? Sí, cap aquí. Ah, mira, ara mos obrirà ell, perquè aquí pareix que no hi ha res, però mirau tot el que hi ha. Mira, què hi ha? Tot això són jocs i llibres i coses de ciència-ficció, sobretot de Star Wars. Però no vos ensenyaré ara res més. Ah, no? Tancant la porta. Ai, ara mos deixaràs les ganes. I vos ensenyem més d'aquí una estoneta. Au, idò, fins ara. Gràcies, mos deixes en sa mel en els llavis, ara.